Des del mes d'abril de l'any passat vaig fer càrrec de la presidència, sempre representant a la meva bodega, que és Bodega La Vinya, i de la que me sent molt orgullós i intentarem col·laborar i participar i fer que això cada volta siga més gran. Molt bé, Rosendo, un poc. Enguany heu triat el Mercat de Colón de València per a fer la presentació d'esta mostra. Per què? Bueno, pues perquè jo crec que és un lloc emblemàtic de València, té un atractiu artístic molt important i la veritat és que crec que rodejat d'aquest ambient pensem que mostra totes les connotacions perquè aquesta presentació doni un poc a conèixer el que té que ser la mostra, la 10ª mostra de vins de terres. Esta desena ja arriba en més bodegues que mai. Bueno, la veritat és que érem 10 bodegues, ara en aquest moment s'han incorporat 5 bodegues més, Clos de l'Om, Projecte Origen, Vinya Alforí, Pago Casagran i la Comarcal. I bueno, pues, cada volta este projecte té més sentit i quasi les bodegues de terres tenen que estar totes formant part d'esta associació. Bueno, la vinya enguany juga en casa que s'organitza en la Font de la Figuera. Recordem aquell any que també vos va tocar lo de sombreros blancs, aquells que vau repartir, aquelles edicions tan participatives i les primeres també, un poc. Com ha evolucionat aquesta mostra, president? Bueno, esta mostra, evidentment, ha evolucionat més. Cada volta este grup està un poc més cohesionat i la veritat és que cada vegada ens coneixem més, cada vegada vol participar més gent, tinguem més visitants durant la mostra i la veritat és que ja és una mostra en la que és imprescindible participar. Tot el que tingui alguna afició o alguna passió pel món del vi no pot faltar a este event. L'any passat en Moixent es va desbordar, perquè hi havia moltíssima gent. Enguany què aneu a fer per acollir a tanta gran quantitat de públic que vol participar? Bueno, pues jo crec que el mateix. Terres té un format de fira que la veritat és que li va molt bé. Crec que els objectius es complim prou bé, tant d'assistència com d'assistència també i expositors. I jo crec que se dona una idea de lo que és el territori, de lo que són les tradicions, de lo que és la cuina, de lo que és els homenatges que se fan a la gent que ha col·laborat en la consecució de que això té una història. Entonces, bueno, pues crec que, en fin, este formato la veritat és que ens va molt bé. Molt bé, començareu a partir de les 11 del matí i durant tot el dia n'hi haurà activitats, concerts, degustacions, la gent podrà almorzar, dinar i berenar inclús. Sí, la veritat és que l'activitat no té descans, és a dir, a les 11 s'han començat els actes, s'ha començat la fira, hi haurà música en directe, hi haurà gastronomia. La música en directe es començarà a la banda de la Font, perquè som valencians i ens agrada molt la música de banda. Encabant un grup de la Font que té un nom molt suggerent en el món del vi, que és Malvasia Cover Band, i després, per la vesprà, un clàssic que ens acompanya en totes les edicions, Lulú i los Tigretones, que la veritat és que és un clàssic de la mostra de vins. Bueno, tinguem per davant ja les vinyes, ja estan precioses per a visitar, a les terres dels Alforins, ja estan brotades, ja es veu el raïm. Enguany no ha plogut, què fem enguany? Bueno, la veritat és que és una preocupació, la falta de pluges, la veritat és que està marcant un poc aquest inici d'estat fenològic del raïm, però som optimistes perquè nosaltres som un terme de secà en la que el mig ambient ens dona moltes sorpreses. Entonces, si ara ens la dona negativa, pues a partir d'ara ens la pot donar positiva. Pues sí, 10 edicions, la veritat que ja està consolidada. Este any aniran 15 bodegues, o sigui que va creixent i el sector del vi va madurant en la zona de Fontanars dels Alforís, que és una de les millors zones per a produir vi que tenim en la Comunitat Valenciana, i són vins que formen part de la denominació d'origen València i estan dintre de la marca de Molt de Gust. La marca Molt de Gust és la marca que promoguem des de la Conselleria d'Agricultura i a través d'ahir nosaltres recolzem fent la promoció en diferents fires, una esta mateixa,
i sobretot en difondre la cultura del vi i difondre també un consum responsable del vi. No podem oblidar que quan un es fa una copa de vi no està bevent només una beguda, sinó que està veient-se el territori, que darrere d'aquesta copa hi ha una tasca fonamental dels viticultors, de la gent que està cuidant les vinyes des de que són plantaetes fins que els alquimistes, que dic jo, que són els enòlegs, no? que converteixen aquest suc de raïm fermentat en aquesta meravella embotellada que arriba a les nostres copes en forma de vi i sobretot en un vi d'una qualitat altíssima com és la de Fontanars dels Alforins. Vull presentar en este mercat de Colón a València, perquè a València també es consumeix molt de vi de Terres dels Alforins. Pues sí, la veritat que Terres dels Alforins, per tot el que representa, no? A nivell de cultura, tradició, d'entorn paisatgístic, pues és un dels vins més coneguts i reconeguts de la Comunitat Valenciana i no podíem triar un lloc millor que este mercat de Colón, no? També perquè el representa en el seu sentit, no? De ser un mercat pues, bueno, que es va reformar, que dona aquesta imatge de modernitat, que és la imatge que volem donar també ara en el vi, i sobretot perquè és un mercat, no? Perquè al final el vi és un producte de consum que la gent té que tindre al seu abast i per tant jo crec que és un encert, no? Que estiguem així. Estàvem comentant abans que ja ens estan avisant dels autobusos que van a vindre i evidentment volem tindre-ho tot a punt per a que no només la prèvia estigui tot el més bonic possible i que la gent disfrute del poble, sinó també durant el procés, durant tota la mostra. Portem ja moltes reunions darrere, també és de veres que portem tota l'experiència que fa que tot ens vinga una miqueta més fàcil, la veritat, i la veritat que molt contents. El fet de que siga la primera vegada que vaig anar a veure 15 bodegues és una fita importantíssima. El fet de que els tres pobles es trobem, les bodegues dels tres pobles es trobem i que això facilite que la gent per fi vinga amb tota la tranquil·litat del món, disfrute de la tranquil·litat, de la pau, del vi i de la companyia, evidentment ens fa molt de goig i jo crec que ho diem quasi que tot a punt ja. Els carrers i la plaça per on aneu a tindre tota la distribució de la mostra? Sí, l'eix central serà la plaça Major, després el carrer La Reixa, on hi haurà zona per a menjar i n'hi haurà alimentació allí proper també, i el carrer Nou, que tindrà alguns expositors de visitants que van acompanyar-nos també, i després en la part baixa l'escenari estarà davant de l'estàtua de Joan de Joanes, ahir al costat estarà també en el portal de València i el carrer Ontinyent estaran ficades les taules i una miqueta més llarg estaran els aseos per a que la gent siga cívica, els contenidors també ben distribuïts i ben visibles per a que el respecte es mantinga i al final a tots ens agrada anar a un lloc i disfrutar-lo d'una forma neta, per això fa falta la col·laboració de totes i de tots. L'hostaleria, el comerç del poble estarà obert aquest dissabte? Sí, evidentment és un dissabte, és un dia laborable per a elles i per a ells i per tant esperem que això, maridat en tota la resta de visites, de música i d'alegria, pues això, que siga un gran dia de festa que tenim moltes ganes. Bueno, pues Francesc Colomer, secretari autonòmic de Turisme, molt bon dia. Molt bon dia, gràcies. Molt bé, al Mercat de Colón a València per presentar esta mostra de Terres dels Alforins. És la 10a edició, més bodegues que mai, i després d'una edició anterior que es va desbordar de públic. Sí, jo crec que l'any passat veníem d'aquest tancament de la pandèmia, d'una tragèdia que tots recordem i recordarem sempre. La gent amb moltes ganes de tornar, de viure, d'exaltar la vida, i no hi ha lloc més emblemàtic, més icònic, probablement, que Terra d'Alforins, el vi, el que és la congregació de persones, crec que va ser tot com una tormenta perfecta, però en el millor sentit de la paraula. Per tant, crec que va ser un tremendo preàmbul per a enguany tornar a seguir avançant, més bodegues, més expectativa, més dinàmica, més esperança per a un territori. Crec que aquest és el cercle virtuós que hem de tractar de cuidar en la màxima sensibilitat. Molt bé, això mostra si és el dia 20, però les Terres dels Alforins és un paisatge, és un territori que es pot visitar qualsevol època de l'any. Per supost, jo crec que la convocatòria aquesta, la mostra, és un reclam, és moltes coses a la vegada, però sobretot és un recordatori de que allò ha d'estar obert, viu, dinàmic, presentant oferta, presentant producte, paisatge, territori, experiència, felicitat, escapada de molta gent, bellesa,
imprescindible en la vida de les persones després del món post-Covid, reclamarà aquestes inspiracions per salut mental, si vols, si voleu. I per tant jo crec que sí, no? Que tot l'any, està molt bé aquesta convocatòria, però és tot l'any, no? El que ha de significar el flux de persones per a dinamitzar l'economia, la vida i el posicionament d'un territori. A vosaltres.